Imagineu-vos, per un moment, que arribeu a casa després d'una jornada interminable, un dia qualsevol, i us disposeu a tancar-vos a la cuina a fer el sopar. Probablement és l'única estona del dia que podreu estar amb la vostra parella i els vostres fills, però, com que la vitroceràmica està a la cuina, resulta que us heu de tancar de forma solitària a fer el sopar. I és en aquell moment que us pregunteu qui va decidir que cuinaríeu sols en una cuina de 8 metres quadrats i de cara a la paret. De ben segur que algú ho va decidir per vosaltres. Probablement no el coneixereu mai, i aquest algú va prendre una decisió totalment unilateral. Col·locarem totes les vitroceràmiques de cara a la paret. Probablement qui ho va decidir tenia els motius coherents per decidir-ho. Probablement era derivat de les instal·lacions, de la configuració dels habitatges o de la pròpia configuració de l'edifici. Però vosaltres no podeu evitar de deixar-vos de preguntar què hagués passat si la vitroceràmica, tots aquests anys, hagués estat col·locada just al revés. Per sortir de dubtes, us decidiu enderrocar l'envà que separa la cuina del menjador i a reconfigurar l'antic taulell amb una magnífica illa centrada enfocada al menjador. Us col·loqueu al davant, just mirant frontalment endavant el vostre pis, i la sorpresa és que pràcticament ni tan sols el reconeixeu. Aquella cuina de 8 metres quadrats i aquell menjador de 25 s'han convertit en un esplèndid loft totalment diàfan. No sabeu com, però de sobte comenceu a intercanviar moltes més coses amb els vostres fills i comenceu a cuinar molt més a casa. Esteu tots plegats tan confortables que fins i tot comenceu a menjar molt més sa. Fixeu-vos que després de 2 mesos d'haver enderrocat un trist envà, de sobte resulta que coneixeu millor els vostres fills. Esteu molt més ben organitzats, més contents, menjant més sa i, en definitiva, més feliços. Amics, amigues, res és trivial. Qualsevol detall és significant. Qualsevol detall marca la diferència. Avui us parlaré de com, a través del disseny, podem proposar i generar un impacte positiu a les nostres vides. El primer que vull dir és que dissenyar no és propi d'alguns, tot i que alguns estan més entrenats que altres. Dissenyar és propi del que s'atreveix a dissenyar. Tots tenim coses a dir. El disseny té el poder increïble de transformar la realitat. I l'arquitectura, com a tal, és un dels màxims exponents, però no l'únic. Totes les disciplines, en algun moment o altre, requereixen del disseny per poder generar valor. És evident que cadascun dels detalls d'un objecte, d'un moble, d'un edifici, del que vulgueu, cadascun dels detalls té algun tipus de conseqüència, algun tipus d'impacte a les nostres vides. Un bon disseny maximitza el valor de les coses i un mal disseny pot arruïnar-les. Això no vol dir que estigui renyit amb la funcionalitat. Ans al contrari. N'hi ha alguns que s'entossudeixen a intentar que el disseny vagi separat de la funcionalitat, estigui totalment oposat a la funcionalitat. En realitat no és així. Un bon disseny ha d'harmonitzar, sintetitzar perfectament amb la funció per la qual ha estat dissenyat. Fixeu-vos, per exemple, en Frank Lloyd Wright. Frank Lloyd Wright va ser un dels arquitectes més disruptius que va iniciar la modernitat a principis de segle XX. Frank Lloyd Wright es va inspirar directament de la naturalesa per abocar aquest llenguatge en els seus dissenys i en la seva arquitectura. De fet, qualsevol disseny natural, des del tronc d'un arbre fins a qualsevol de les pedres en el curs d'un riu, està dissenyada eminentment, únicament i de forma espontània per la seva pròpia funció. En el cas d'Apple, per exemple, quan els clients que som d'Apple ens gastem 1.200 euros en un telèfon, no només per la seva tecnologia, sinó també perquè hi ha un disseny. I jo em pregunto, quin és el factor desencadenant del per què aquesta companyia ha tingut aquest èxit? La seva bellesa o la seva funció? No hi ha dubte que ha estat la mescla indissoluble de les dues coses. De fet, el propi Jobs ja postulava d'una forma totalment oberta que ell era un apassionat, un admirador de la proporció àurea proposada per Kepler en el seu moment
i basada en la progressió de Fibonacci. Es tracta d'una proporció basada en el nombre fi 1,61 i que s'ha utilitzat des dels antics egipcis per dissenyar elements quotidians i aconseguir captar l'atenció de l'espectador. Podeu veure aquí una geometria en semiespiral formada per una composició de rectangles àuris. Bé, és increïble veure i comprovar com alguns d'aquests elements quotidians, com és un iPhone, estan fonamentats en aquesta proporció tan antiga. Bé, una proporció antiga que no deixa de ser orgànica, natural. Abans parlava de les formes que veuen directament de la naturalesa. Veiem, per exemple, un dels casos més paradigmàtics de formes naturals, com són els arcs esculpits en la roca sorrenca d'Arches. Això està en el desert d'Arizona, probablement alguns de vosaltres els coneixeu. Aquests arcs responen estrictament a la funció que estan desenvolupant. Fins a tal punt que totes les partícules que han desaparegut són les partícules que no tenien cap responsabilitat estructural. És a dir, són totes les partícules que no estaven sotmeses a tensions de compressió derivades del seu pes propi i han acabat sent erosionades per efecte del vent. Mentre que les que sí tenien una funció s'han mantingut acabant formant unes geometries musculades, estilitzades, com són aquests arcs tan preciosos. Per mi, això és un dels exemples més paradigmàtics de forma i de disseny natural. Deixeu-me ara que us parli d'unes cadires que probablement tots teniu al menjador de casa vostra. Són les cadires de Charles i Reims, dissenyades l'any 1951. Hi ha gent que es pensa que són d'Ikea. Fa 70 anys d'aquestes cadires. I s'han introduït pràcticament a tots els mercats. Per què? Perquè són probablement un dels dissenys de cadira més senzills, més transparents, més honestos que existeixen, en els que s'hibriden forma i funció. Fixeu-vos, per exemple, en el conjunt de potes de fusta a compressió combinades amb un sistema de tirants traccionats que sustenten una fina membrana de plàstic. Més senzill impossible. Bé, per tant, ens hem de preguntar quin és el valor intrínsec que té el disseny. El valor intrínsec del disseny es pot mesurar, i el podem mesurar. I bàsicament és derivat de l'impacte que aquest disseny té a les nostres vides. La millor manera de ser proactius, la millor manera de dotar de valor en aquest disseny, la millor manera de que aquest disseny sigui reconegut i que acabi tenint aquest impacte, és sent proactius. Els dissenys més autèntics, més disruptius, més valuosos, apareixen quan nosaltres els dissenyem en conjunció amb la seva funció i perquè cap client els ha demanat. Perquè ens surten instintivament, ens surt de dins. És una necessitat que tenim i no tenim requeriments previs. Això sí, han d'anar hibridats amb la funció que desenvolupen. El famós exprimidor de Philip Stark. Segur que el coneixeu. Philip Stark va dissenyar aquest meravellós utensili en un tovalló de paper d'un restaurant italià mentre estava esperant que li portessin el menú. Ningú li va demanar que reformulés l'exprimidor. Era una necessitat que tenia. I ningú, a part d'ell, hagués sigut capaç d'obtenir un disseny tan disruptiu, tan autèntic, en el qual cada gest respon estrictament a una funció i res més com aquest. L'exemple d'estar per vist paradigmàtic de com aconseguir una acció que és quotidiana, si voleu, banal, d'exprimir una taronja en una autèntica experiència reconfortant. Com? A través del disseny propi de l'utensili. Per tant, fixeu-vos, si ara jo us preguntés, tornant a l'exemple de l'Apple, d'un iPhone, si jo us preguntés, separeu-me quin és el valor, pondereu-me quin és el valor que té el disseny respecte a la tecnologia en el preu d'un iPhone. Alguns de vosaltres diríeu 1.000 euros la tecnologia, 200 euros el disseny. Altres diríeu 1.000 euros el disseny, pocs diríeu això, 1.000 euros el disseny, 200 euros la tecnologia. I alguns fins i tot us atreviríeu a dir 1.200 euros la tecnologia, perquè el disseny no val absolutament res. Amics, amigues, això és bastant freqüent. És a dir, fins i tot nosaltres mateixos no reconeixem el valor que pot arribar a transmetre un determinat disseny sobre les nostres vides, i en realitat el té,
Perquè jo amb aquests últims els hi preguntaria quin percentatge de telèfon, de funcionalitats del telèfon, utilitzeu realment? Perquè segurament aquests mateixos només utilitzen un 5% del telèfon. Llavors la pregunta és, per què us gasteu 1.200 euros en un telèfon que no utilitzeu? Per tant, fixeu-vos que la millor manera de valoritzar, de valorar, de donar valor a un disseny és hibridant-lo amb la seva funció i sent realment proactius. Per tant, dissenyant, anticipant-nos en aquest disseny. M'agradaria explicar-vos dues experiències, per anar acabant, en les quals jo he viscut de primera mà com el disseny pot articular un determinat impacte en la realitat o en les nostres vides, en definitiva. La primera experiència fa referència al disseny fruit d'una necessitat pròpia, fruit d'una necessitat que teníem nosaltres fa temps amb un bon amic que viatjava molt, i ens en vam adonar que en els aeroports necessitàvem uns espais per poder descansar, dormir, si voleu treballar, quan estàvem fent escala. Això és una necessitat pròpia, ningú ens havia demanat res, però el nostre llenguatge és el disseny, ens vam posar a dissenyar uns mòduls que, evidentment, havien de respondre amb aquesta funcionalitat i havien de ser uns mòduls bonics, confortables, agradables, amb uns bons acabats, etc. Bé, dissenyar, per tant, un cop dissenyats ja eren una realitat, ja existien, i sortosament vam trobar quins els financers. En aquell moment va ser Atrapalo, un dels inversors d'Atrapalo.com, li va encantar la idea i ens els va finançar. Fins a tal punt que fins i tot teníem reservat ja un espai a la terminal 1 de l'aeroport del Prat. No va ser possible, és a dir, finalment, per molts motius i després de la pandèmia, no va ser possible instal·lar-los, però sí que aquests mòduls amb aquest concepte van interessar molt a una de les principals cadenes hoteleres internacionals i han servit per inspirar els possibles dissenys habitacionals, no? per generar nous conceptes hotelers. Per tant, fixeu-vos com a partir d'un instint, d'una necessitat pròpia en la qual es dissenya d'acord amb una funció, acabem d'alguna manera, inesperada en aquest cas, tenint algun tipus d'impacte a les nostres vides. La segona experiència que us volia explicar és una experiència molt més pròxima, si voleu, molt més local, de com ens les vam inventar per proposar i construir un parc públic. Resulta que teníem un client que tenia uns terrenys, no? Que feia molts anys que estava intentant tirar endavant algun projecte, projectes que no acabaven de convèncer, perquè no responien a la necessitat real del lloc, a la necessitat real del municipi, i que per tant tampoc eren viables. No? I va trucar i em diu, mira, proposa alguna cosa, no sé què s'hi ha de proposar. Feu un disseny, proposeu el que tu et sembli que necessita el lloc, i si ens agrada i a més algú ho financia, endavant. Clar, jo, com tot el que he fet en aquesta vida, inclòs aquest TED d'avui, vaig dir que sí. I l'endemà estàvem analitzant el lloc per veure quina era la millor proposta i sobretot quina era la necessitat que s'havia de satisfer a través del disseny. La necessitat que vam detectar era que seria molt interessant proposar una zona lúdica esportiva en la qual poguessin gaudir les famílies del lloc, perquè realment es necessitava. Per tant, vam utilitzar les nostres eines de disseny i a través del paisatge per fer una proposta atractiva, que evidentment no era de l'interès de la propietat, però sí que era de l'interès de la comunitat. I això va fer possible que el projecte fos viable i s'acabés fent. És a dir, a través de satisfer la necessitat amb un determinat disseny, vam aconseguir que algú financés el projecte i es construís. No? Bé, avui en dia, això és un parc que existeix, cada cap de setmana hi van desenes de famílies i infants a jugar, a disfrutar i a passar el temps lliure. No? Per tant, en el fons, tot s'inicia sent propositiu, dissenyant, proposant alguna cosa que acaba sent, que acaba tenint una forma, una geometria, evidentment, el millor possible, i acaba tenint un impacte a les nostres vides. Per tant, dissenyeu les vostres pròpies idees, conceptes, mobles, edificis, és igual, qualsevol cosa, i busqueu la manera, després de fer-los viables, que si responen estrictament a una funció, de ben segur que teniu l'èxit garantit. El que sigui, des de l'objecte més insignificant fins al projecte més megalòman, és igual. Un cop ho heu dissenyat, ja existeix, ja és quelcom.
I a més és quelcom que ja és vostre. Si el disseny és vostre, és quelcom que és vostre. És la vostra aportació per transformar el món. No em direu que no és increïble la quantitat de coses que existiran, que sabem segur que existiran, però que ningú se les ha imaginat encara. Mobles, edificis, fins i tot ciutats senceres existiran. Algú les dissenyarà i aquest disseny acabarà tenint inevitablement algun tipus de conseqüència a la societat. I aquest algú, amics i amigues, podeu ser tots vosaltres. Moltes gràcies.